És que quan presenten aquesta moció ja no sabem si és que és una broma o és que de debò ens estan plantejant això. Perquè sense aportar absolutament cap prova, el que estan insinuant és que aquest govern no garanteix el respecte a la llibertat d'expressió i associació. I no prou contents encara van un xic més enllà, acusant-nos d'utilitzar de manera arbitrària o amb finalitats repressives les ordenances municipals contra persones o col·lectius amb opinions polítiques discrepants. I m'ho diuen a mi, que he patit censura per part de la seva formació política en aquesta sala de plens i a la Cambra del Parlament de Catalunya. Ens ho diuen a tots nosaltres, que hem patit agressions físiques a mans dels grupuscles que vostès defensen, que hem vist rebentada la nostra seu nacional a mans dels radicals que vostès convoquen. El govern d'Aliança Catalana no només garanteix la llibertat d'expressió dels afins i dels discrepants, sinó que ha autoritzat actes polítics contraris quan s'ha entrat la documentació necessària i s'han complert amb els requisits convenientment. Per posar-lo en context, Aliança Catalana li ha aprovat fer paradeta informativa els dissabtes de mercat des del minut zero, sense posar la més mínima objecció. En aquesta mateixa sala de plens, i els regidors que van ser-hi en l'anterior mandat poden corroborar-ho, hi va haver regidors de la CUP que van sol·licitar a l'anterior batlle que no es permetés a Aliança Catalana fer paradetes informatives a la plaça del Mercat. De debò que ens pot donar lliçons de pluralitat i de democràcia quan són vostès els que intenten censurar i vetar l'oposició política? De debò? El que no es pot pretendre és que se'ls privilegiï d'alguna manera només per tenir determinada vessant ideològica. No se'ls perdonaran actes incívics perquè tinguin el carnet de la CUP a dins del moneder. No se'ls perdonaran actes incívics. Aquí o tots moros o tots cristians, les ordenances de Ripoll les complirà tothom, sigui quina sigui la seva afiliació política, i independentment del que avui la resta de regidors decideixin votar en aquesta moció que presenten. I durant anys potser han estat de sort, perquè ens han pogut embrutar els carrers lliurement, i tot i que la policia ha obert expedients sancionadors, n'hi ha hagut molts que han caducat sigil·losament als despatxos. Potser han estat de sort, però això ha canviat, perquè ara ha arribat Aliança Catalana i nosaltres farem complir les ordenances. I aquí pagarà tothom, Aquí passarà tothom pel sedàs. Aquí qui la fa la paga, es digui Vilaseca o es digui Orriols, és independent, No se sanciona per qui ets ni per com penses, se sanciona tot aquell incívic que no respecta les ordenances municipals que van ser aprovades en aquesta sala de plens. I em sembla d'una mesquinesa i d'una immoralitat extremes que un servidor públic com vostè, perquè li recordo que és el regidor de Ripoll, qüestioni el compliment universal de les ordenances només per fer la gara-gara als seus 4 amiguets o als seus 4 acòlits. Aquesta moció en realitat no és per denunciar una situació repressiva ni un tracte discriminatori, és per sol·licitar un tracte de favor. Un tracte de favor, i evidentment no se'n sortiran, perquè independentment del resultat d'aquesta votació continuarem aplicant les ordenances amb seny i amb bon criteri i absolutament a tothom, independentment, com li he dit, de l'afiliació política de cadascú. I li faré un resum de les actuacions policials que s'han dut a terme en aquest exercici 2024, una mica perquè s'adoni de l'abast de les seves difamacions i perquè es reubiqui una mica. S'han obert més de 90 expedients d'incivisme, dels quals 12 són per penjar cartells a llocs no autoritzats i 7 per deslluir el mobiliari urbà. Sap quants d'aquests més de 90 expedients fan referència al cartell no autoritzat de la Festa Major? 4. Home, ja li dic jo que si volgués reprimir políticament els meus opositors m'hi escarrassaria un xic més, que no pas 4 de 90 expedients. S'han denunciat ajuntaments, organitzacions, partits polítics, negocis, a tothom que s'ha enxampat cometent algun incompliment d'ordenança municipal. I les denúncies no les ha fet un sol agent, sinó que han estat fetes per la gent que hi havia en aquells moments, que evidentment ha complert estrictament les seves funcions amb tota neutralitat i professionalitat, aplicant la normativa vigent. I si vostè posa en dubte la legalitat de qualsevol d'aquestes actuacions o de qualsevol d'aquests expedients sancionadors, és ben lliure d'anar-se'n al jutjat. Ara bé, si se'n va al jutjat, aporti proves, No es limiti a dur mocions difamatòries ni xerrameca partidista, perquè així està clar que no se'n sortirà pas. No sé si hi ha cap altra intervenció o volen procedir.